Doncs en primer lloc que tenim un territori amb unes característiques específiques, les pròpies de l'àrea mediterrània, i amb un ús molt intensiu del sòl poc respectuós amb la natura. També tenim un marc normatiu molt complex per raó dels àmbits materials que incideixen sobre el mateix i també per la diversitat d'estructures de governança que sobre el mateix es produeixen, i també tenim una mancança pel que fa al perill o al risc del lloc on vivim. Què podem fer de cara al futur? En primer lloc, ajustos en el marc normatiu que regulen el territori, ajustos que han de ser coherents amb els principis de sostenibilitat i resiliència de les ciutats i també amb el respecte amb els espais naturals que ens envolten, com és el cas, per exemple, de l'Horta. Hem de fer també ajustos en els diversos nivells de governança, impulsant mecanismes de coordinació, de col·laboració entre l'Estat, la Comunitat Valenciana i també els ens locals, amb un específic reforçament de l'escala metropolitana molt desatesa fins aleshores. Hem de garantir també que en la presa de decisions intervenen universitats i altres centres científics. I per últim, hem d'impulsar accions formatives dirigides a la transmissió del coneixement del territori en el que vivim.